Tecnotrends és una petita empresa molt especialitzada en videoconferència professional per a les empreses a Espanya. Dic petita per una banda, però al mateix temps podria dir que és la més gran d'Espanya d'aquest tema. La més gran i la més, potser, experimentada. Quants anys porteu? 21 anys ara ja, sí, efectivament. Comença a tenir un mèrit. Val. Aquí la videoconferència avui en dia és un tema que està a l'abast de tothom, tothom tenim un mòbil, tothom tenim un Skype, però concretament la vostra empresa amb qui es focalitza, qui és el target? Nosaltres anem a buscar empreses, no? Més aviat diria mitjanes grans, perquè doncs, podem fer més feina, però realment el que fem pot valdre per quasi qualsevol empresa, de tots tamanys i de tots sectors, no? Però sí que treballem molt més això, en la mitjana gran, de tots els sectors, empresa pública també, i ens tenim això, grandíssimes referències en banca, assegurances, administració pública, utilities, indústria. I dintre del camp de la videoconferència, que és molt ampli, teniu potser alguna especialitat? A vegades contestaria que no, que tot el que tingui a veure amb videoconferència ens ho agafem, ens interessa. Actualment, de fet, parlem més de la paraula col·laboració a distància, solucions de col·laboració a distància, o, per entendre'ns tots més fàcilment, no? Eines per facilitar reunions a distància, no? Reunions de grup a distància, sobretot. Sí, aquesta és una cosa que potser no ens queda clara. Quina és la diferència entre un Skype, per posar un nom que tothom coneix, o una videoconferència de grup, perquè tu ho dius molt tranquil·lament, però no sabem ben bé què és o quina és la gran diferència. Sí, Skype i moltes altres solucions que hi ha gratuïtes o disponibles en el mercat, sobretot són software que estan pensats i orientats a l'ús individual, o sigui, a consumir davant d'un ordinador portàtil, un personal o d'un tablet o d'un mòbil, una persona o n persones cadascú davant del seu dispositiu, no? Això està bé, però realment no és on el vídeo aporta més valor, no? El vídeo cobra valor sobretot quan tenim reunions de grup, quan anem a recrear la típica reunió en una sala de reunions en la qual estem debatint i en papers i demés, i ara resulta que tenim un altre grup a distància o una persona o diverses persones lluny d'aquí, no? Per fer això Skype no és suficient, no resol bé doncs, temes com la imatge de qualitat o els planos adequats, i sobretot encara diria més l'àudio, no? O sigui, tenir un bon àudio en mans lliures que permeti tenir la sensació d'espontaneïtat i naturalitat que requereix una reunió efectiva. Sou una companyia que heu demostrat, crec jo, al llarg d'aquests 20 anys que sou dinàmics, no simplement veneu, sinó que feu coses, feu invents, amb tot el respecte a la paraula. En aquest sentit, quins plans teniu així a curt termini? Teniu algun producte nou, alguna... Sempre hi ha canvis. O sigui, d'una banda, et diria que són... D'una banda, podria semblar que són molt conservadors, perquè durant 21 anys seguim parlant de lo mateix, de la mateixa tecnologia, no? El que passa és que durant aquests 21 anys ha anat canviant constantment, no? I segueix canviant. Llavors, en aquests moments, el titular seria que tot això ja s'ha obert molt, s'ha fet molt accessible a qualsevol persona, a qualsevol usuari, en qualsevol circumstància. Aquesta és la notícia, no? Ara ja no ens cal tenir grans equipaments o anar a sales molt sofisticades per tenir aquest tipus de solucions o serveis, sinó que podem molt més fàcilment incloure en una reunió, la que sigui, a qualsevol persona estigui on estigui, amb molt bona qualitat i a vegades sense ni que ell mateix sàpiga abans que ho pot fer, no? Escolta, t'envio un enllaç i tu simplement cliques aquí i ja entres a la reunió per videoconferència, no? Al vol. Bé, doncs això és la popularització de tot això. I l'última pregunta és, també recolzant-me amb aquests 21 anys, que heu fet moltes coses, però si ara jo tingués la vareta màgica per concedir-te alguna que no has aconseguit amb aquests 21 anys, quin seria el desig? En què voldries convertir-te? En què voldria convertir-me o
No, un Tecnotrends, desig, un no? desig per Tecnotrends. A veure, no, jo, seguint en aquesta creuada que explico i que hem estat fent, el meu desig seria que més gent acceptés escoltar-nos o volgués conèixer millor això. Dir que nosaltres no hem de vendre res, simplement hem de donar a conèixer. Quan es coneix, s'adopta, perquè és fantàstic, no? I el nostre gran obstacle, o dic sempre, ha sigut aquest desconeixement, però a vegades també la reticència, no? De la gent a escoltar o provar i acceptar canvis, no? Això que nosaltres proposem suposa un canvi en la manera de treballar, però un canvi a millor, amb diferència. Però qualsevol canvi costa, no? I això és el que sempre, bueno, durant els 21 anys hem vist i seguim veient encara, no? Bé, doncs crec que ens has dibuixat un perfil molt actual del que és Tecnotrends, res més i gràcies per l'entrevista. Encantat.